i està a punt de passar alguna molt especial a la nostra esquerra de la piscina. Ja ho veiem. Castells. Castells, tan emblemàtic És curiós de la nostra cultura catalana. Com emocionen la gent, eh? I els castells també... Decidir on ho faran. Exacte. Han decidit que no ho volen fer fora de l'aigua. Però aviam, Anna, són castellers de debò. Són castellers de debò, sí. Són els castellers de Barcelona, si no m'equivoco. Són els castellers de Barcelona. I dintre de l'aigua. Atenció, perquè això l'Anna m'explicava, ella que va tenir la sort de veure l'assaig, que és el que realment la va colpir, Anna? Això és el que realment et va trasbalsar. Sí, me'n recordo d'un dia que entrava al Car de Sant Cugat, on fèiem els primers assajos, i vaig veure com feien, com assajaven tota aquesta part, realment molt emocionant. Atenció, perquè són, insistim, castellers, i els faran dintre de l'aigua. Crec que és un 4 de 7. Exacte, fan el 4 de 7 net. Vol dir que no té pinya, oi? Que no té pinya, exacte. Mira, és impressionant. És increïble, jo crec que això, amb la història dels castells, que té gairebé 200 anys, si no vaig equivocat, doncs això, òbviament, és únic. M'atreviria a dir que és el primer castell aquàtic de la història. Vaja. Sí, estem parlant d'un 4 de 7, eh? No són romansos, eh? Ara, Anna, què deuen estar pensant al Japó, als Estats Units, a Rússia, al Canadà, fins i tot a Alemanya, a França? França potser ho coneixen més, veient això. Deuen estar pensant que els drets culturals són potents? Exactament, i que cadascú realment se sent identificat amb el que és seu, oi? Amb el que és seu. En la Xaneta. És impressionant això que estem veient realment aquí. Aquesta torre humana, que simbolitza la unió, l'esforç i el compromís de tots els seus components. És increïble aquesta imatge, és increïble el que estem veient, senyores i senyors. I la Xaneta, que està a punt de pujar, fantàstic, emocionant. Extraordinari, aviam. Coronat. I complet, pràcticament complet. Bé, Anna, fa 35 anys que sóc periodista. Doncs m'ha posat la pell de gallina, això. A mi em va posar la pell de gallina, posar la pell de gallina, realment. És extraordinari, això, quina meravella. Mira, quina alegria. Quina alegria. Com han estat capaços, la base, la imatge aquesta aquàtica que ens mostrava la realització. Exacte, d'aprendre a mantenir l'aire amb l'oxigen. Felicitats, castellers de Barcelona, fantàstic, emocionant, i entren uns nous personatges.